La figura i el record d'Eugeni Xammar han estat molt presents durant els darrers mesos a l'Ametlla del Vallès. Amb motiu de commemorar-se el 125è aniversari del naixement d'aquest personatge irrepetible i el 40è aniversari de la seva mort. Ara s'ha reforçat encara més aquest vincle entre la vila i les entitats amb un concert d'estiu en homenatge al carismàtic periodista que va tenir per escenari l'església de Sant Genís, que va quedar petita. Els protagonistes de la vetllada van ser els cantaires de la coral L'Ulliri, una formació unida per la música i l'amistat que des de fa una colla d'anys gaudeix del fet de cantar i de difondre la cultura musical. Aquesta actuació d'estiu de la coral L'Ulliri ja és tradicional, però enguany tenia un caràcter especial i un atractiu afegit. A la mitja part, l'actriu de l'Ametlla, Anna Icobalceta, va llegir la peça Nocturn, un poema escrit per Eugeni Xammar per ser musicat pel mestre Joan Balcells i que està integrat dins el repertori de l'Orfeo Gracienc de Barcelona. Sentir a prop la quietud i abandonar-me amb lassitud el dolç encís de dibuixar l'ample fons. Tot un món nou, tot ell cançons, tota alegria i il·lusions, un paradís. No m'he inspirat en res, l'he dit, perquè és que està tot allà. Saps? És nocturn i la situació està molt ben explicada. Saps? Quan es fa fosc, què li passa a ell? Sí que me l'he imaginat a ell, no? Però... Bueno, és aquest món que s'imagina, però està tot allà, és que és molt bonic aquest poema. A continuació, Marta Bayo, neboda de Josep Badia, gran amic de Xammar i impulsor de les seves memòries, va llegir un article que Xammar va dedicar a la Festa Major de l'Ametlla. La vetllada va ser repicada, perquè també es va aprofitar la vinentesa per festejar els 25 anys de Pere Díez al front de la formació, en qualitat d'ànima i de director musical de la coral. Va ser, doncs, una nit de celebracions. La coral L'Ulliri és una institució ametlletana més que centenària. Va ser fundada el 1903 per un cor de veus masculines, com era costum en aquella època. L'esclat de la Guerra Civil va interrompre la seva activitat, que no es va reprendre fins l'any 1940, tot i que de manera intermitent. És d'ençà el 1982 quan la formació ressorgeix amb força, ja com a coral mixta. A hores d'ara, està constituïda per més d'una quarantena de veus que han actuat arreu de Catalunya i de l'Estat i també han fet freqüents intercanvis a països com França, Itàlia, Àustria o Irlanda. El repertori de la coral L'Ulliri és prou variat.
Inclou polifonia antiga i moderna, misses brevis de Mozart i Haydn, cançó popular clàssica i actual, i també espirituals negres i peces de gospel, entre d'altres. El concert del programa va estar conformat per una catorzena de peces, entre les quals no podia faltar sota els cingles del Bertí, l'himne de l'Ametlla del Vallès, i també el cant de la Senyera.